Bona nit a tothom. Us seré franca. Són les paraules que més m'han costat pensar molt de temps. Haver de sintetitzar tantes experiències i records que han transcorregut durant els darrers 4 anys és difícil, però al mateix temps és gratificant poder realitzar aquest discurs. Gràcies. Pensar en un únic record, en una única frase, en una única imatge que us pugui representar tots i totes, no existeix i no seria just. Crec que no som una única imatge, una única frase o un únic record. Crec que simplement som únics, especials i essencials pel futur de l'acció social. Simplement m'agradaria afegir 3 coses més. Primer, a tots vosaltres allà, gràcies. Gràcies. Gràcies per haver-nos format, per haver deixat que creéssim un vincle afectiu amb el que molts de nosaltres creiem que és com la nostra segona casa, la facultat. Gràcies per haver fet del nostre pas per la universitat un viatge replè d'esperança i d'il·lusió. Gràcies. Gràcies per aguantar tantes i tantes queixes que hem fet i sabem que han sigut moltes. Gràcies per ser propers i accessibles en tot moment. Però sobretot gràcies per haver-nos ensenyat i creat les bases per ser grans professionals. Sabem que com a professionals el nostre camí no s'acaba aquí i sabem que ens hem de seguir formant. En segon lloc, dirigir-me cap a aquells i aquelles que avui esteu com a convidats. Pels que no han pogut venir, pels que ja no estan, per a tots els que ens heu recolzat durant aquells, inclús, durant tota la vida. Per una abraçada a mig matí, per una carícia, per un petó petit, per una mirada, per un somriure, per una encaixada de mans. Per les paraules que ens heu dedicat durant 4 anys, per un bon dia, un tu pots, vinga va que no és res, un sabia que ho podries fer, ja t'he preparat el sopar, i per un descansa que ja és tard. Per això i molt més, dir-vos que si estem aquí, gran part és per vosaltres. I jo crec que es mereixen un aplaudiment. I per últim, i ja acabo, a tots nosaltres, els que avui ens graduem, perquè sabem que tot i el suport i la formació, hem sigut nosaltres mateixos qui hem decidit tirar endavant i seguir caminant. Perquè durant aquests 4 anys ens hem format com a professionals, però sobretot com a persones. Perquè hem plorat, hem rigut, ens hem discutit i recolzat. Perquè som un clar exemple de treball en equip i multidisciplinari, d'empatia, constància, perseverança i esforç. Simplement recordar-vos que som únics, especials, essencials i professionals en treball i en educació social.